Bon dia, benvinguts a Can Mir. Avui us volem explicar què hi ha realment a casa. A nosaltres ens agrada dir que hi ha de tot. El primer que hi veiem són els camps de cereals. Aquest any hi ha civada, però el cultiu canvia cada any. Els camps de cereals són la part que nosaltres en diem d'agricultura antiga. La primera que l'home va tirar endavant i la que el va fer sedentari, la que el va fer quedar a casa. A banda del cereal, també hi tenim un tros dedicat a l'horta. Més que per al propi cultiu, el dediquem a fer-hi tallers, per això està trossejat amb bancals independents. Sempre hi tenim 4 coses plantades. Ara mateix hi podem trobar alguna col, algun enciam, alguna escarola, unes quantes carxofes i alguna altra coseta que hi ha posada per allà. D'aquest tros en diem el de l'agricultura domèstica, la que va sortir de la necessitat de diversificar l'alimentació ja fa molts i molts anys. Al costat de l'hort hi tenim alguns fruiters, que, de fet, qui més en gaudeix són els ocells que hi viuen. Abans que ningú, saben que les prunes són madures o que les peres ja són toves. A l'altra banda de la casa hi tenim la part més industrialitzada, l'hivernacle, on hi fem tot el planter que venem. Al viver, la varietat de plantes és immensa i hem arribat a tenir més de 250 varietats diferents. Tot i que les plantes aromàtiques són una part molt important de la nostra activitat, les lavandes, els romanís, les farigoles, les mentes, les sàlvies, la sajolida, la Maria Lluïsa, el marduix, orengues i tantes altres, moltes d'elles amb un paper important en la confecció de la ratafia. Però, a més, també hi tenim plantes ornamentals, hi tenim falgueres, hi tenim geranis, alguna fotínia, uns quants rosers i moltes bugambílies. Perquè el que més ens agrada és explicar que, com en tantes altres coses, de fet, si no tens plantes, no passa res. Però si en tens, passa molt. Passa que arrelen, que creixen, que floreixen i fins i tot, a vegades, passa que donen fruit. Passa que les mires, que hi parles, que les mous i les mimes. Passa que, com ens ha donat aquestes darreres setmanes, ens fan una casa on viure-hi millor. Passa que ens fan veure que el temps corre. Nosaltres n'estem enamorats i per això mirem d'explicar-ho en els tallers que fem a Can Mir. Tallers de microjardineria, de decoració, de Nadal, de cuina, de tot el que es pot fer amb les plantes, que és molt. Quan passi tot això, hi esteu convidats. Gràcies per tot, gràcies per ser-hi i fins ben aviat.